Al maig del 2014, Celestino Barroso, agregat d'Interior de l'Ambaixada d'Espanya a Andorra, em telefona al meu despatx del tabac, on jo passava la majoria de les hores al dia. Yo baixo a recollir, le digo, bueno, ¿qué tal? Encantado. Buenas noches, si quieres subir arriba, digo, no hace falta subir porque es un momento lo que te voy a comentar. Mira, quiero que sepas que sería conveniente que hablases con unas personas en Madrid, porque de lo contrario el Banco morirá y los americanos están al corriente de cómo hacerlo. Y yo me dije, mira, yo no soy ejecutivo del banco, el primer ejecutivo y el CEO del banco es Jean-Paul Miquel. Si no tienes inconveniente, yo le llamo ahora mismo si te puedo recibir. Efectivament el veu. Llavors li diu al Jean-Paul, en aquell moment rep el Celestino Barroso, el Celestino Barroso li diu el mateix que el meu, i amb l'única diferència que li diu, mira, la persona de contacte en Madrid te llamarà una persona que se llama Félix. Està el Félix, telefona al Jean-Paul, i li diu que es troba en el hall del Villamagna de Madrid. Es troba en el hall del Villamagna de Madrid i el senyor Félix resulta ser Marcelino Martín Blas, jefe de Asuntos Internos de la Policia Nacional Espanyola. A Marcelino Martín Blas li demana tres coses. Si tenim comptes de la família Mas, del Mas o de la família Mas, de Junqueras o de la seva família, o del Pujol i de la seva família. El Jean-Paul Miquel entrega el que vostès coneixen com a pantallazo del mundo amb el Marcelino Martín Blas, en els quals apareixen el nom de la mare i tots els fills, que pugen 4,5 milions d'euros bancaritzats. És a dir, la informació que surt al Mundo la facilita el Joan Pau. La facilita el Joan Pau. Per què? Segurament vostè i vostès es faran la pregunta de per què no denunciem. I li explico. Miri, per por. Per por. A mi l'amenaça que vaig rebre, a mi l'extorsió que jo rebo i que em comunica el Celestino Barroso, no prové, perdoni l'exemple, de l'Ajuntament de Drall, sinó que prové del govern espanyol. Quan ens passa això, nosaltres agafem un advocat de Barcelona que es diu José María Fuster Fabra. Jo hi parlo només una vegada, el Joan Pau segueix parlant diverses vegades, al final esto lo mejor es hacerlo. No hacerlo es probablemente la destrucción. ¿Por qué? Porque tienen medios. Porque es un gobierno, porque es la policía y porque esto funciona así. Per què no denuncia el Jean-Paul Miquel? Segurament. Primer, es planteja denunciar. I el Martín Blas li diu, si denuncies, en 15 días el FINCEN intervendrá. En 15 días.